Resistència, reagrupament després dels 2 primers trams, a veure què s'expliquen. ¿Qué tal? Què tal? Què? No, tio. No? No. Però sempre dius que no tens el ritme i després guanyes. Va, no ho sé, tio, avui no ho sé perquè és que no vaig com una iaia, tio, no freno bé, no freno tard, no li trobo. No trobo fi, la segona passada em tremola molt el volant, no ho sé. Primer tram, el Llorenç ens n'ha fotut 4. No ens ho pensàvem mai de la vida, m'ha dit ho hem fet scratch, dic que és impossible, no pot ser, i ho has mirat malament, anem a fer el segon i deixem-ho estar. I sí, ho hem mirat bé, hem fet scratch, hem començat molt bé, anar fent. Un cop de sort, mira. I el segon tram, el Pere ens n'ha fotut 2. Estan corrent molt aquests. I bueno, tenim bastants cotxes a davant que ens trinxen una mica el terreno i hem de vigilar, però bueno, bé, de moment bé. Sí, amb més calma o què? Sí, amb calma, però aquí calma no et pots encantar ni un pèl perquè és que els trams tan ràpids i es pela tot arreu, saps? Si aixeques el peu. Però és que jo tinc ma mare que m'està taladrant que no corre, i vulguis que no, doncs... Em sembla que ara anem primers, però per molt poc. Bueno, doncs així és un mal dia per Miquel Prat, continuen en primer. Ara us pesen o com va això? Sí, però mira que tothom vagi igual. Sí, heu fet dieta o no? La dieta del biquini. Mira, doncs aquí està, mira, el Llorenç ja ha passat, que ja l'han pesat el seu cotxe, i ara passaran els següents, aquí mira, la balança. Esto com se'n diu? Balança industrial? Se'n diu d'això? A més es pesen amb pilot i copilot a dintre. Un parell de mesos abans, des de l'últim ratll ja vam fer dieta, que això no podem pesar, que si no... Sí, no, és que el tinc una mica massa gordo i si no ja malament, s'ha de primar, sí, així correm més. Què tal? Cansada, calor... Cansada? Quin color més xulo, no has deixat de barba? De dins del cotxe entra pols o no? No, tu el veus brut? Està més net que el nostre. Molt bé, ho passem molt bé, fent els satos que podem i ho passem pipa, en la Marta i jo. Home, la velocitat que anem, si tenim problemes ja has de quedar-te. No, nosaltres correm tot el que sabem. I a fondo, tot el que es pot i ja està, no? El dia que vulguis et dono una volta. Però ja m'hi deixen pujar aquí? I tant, li diem aquí al jefe i cap problema. Molt bé, doncs ho mirem, jo m'apunto, eh? Mira, Queda molt bé. Aquí, complir les normes sense passar la cinta. Què, el cotxe ve ja o què? Sí, més o menys. Hem tingut alguns problemes, algun recte i ens hem perdut una mica les notes, però bueno, és el que passa, és el que passa. És que els tramos molt ràpid, hi ha mitges curves que no saps ben bé què són i si és el que es perd un moment el cop. El cotxe està sencer i som-hi. Què tal, nen? Tocat allà, ja, avísame. Tocat? O no? Falta un tros d'una altra Això és de Cervera encara. Això és de Cervera, tio, que no te n'en recordes o què? Bueno, me'n recordo, però dic, no sé si l'ha arreglat o no, tio. Oh, que va. Bueno, tinc un paraxoc a casa, però espero trencar una mica més aquest, perquè si no me l'ha guanyat. Hi ha unes enllaçades que es fan impressió arribar-hi. Però bueno, la pròxima més ràpida, la pròxima passada. Encara es pot una mica més.